El Comitè d'Assessors Científics del Projecte de Salut Cerebral BBHI es va reunir la setmana passada a l'Institut Guttmann de Badalona amb l'equip per discutir sobre la metodologia i l'avanç de l'estudi. Membres de la University of Cambridge, de la Universitat d'Oslo, de la Pompeu Fabra, de la UOC, del Center for Genomic Regulation, de la UCLA, de l'Institut d'Investigació en Intel·ligència Artificial del CSIC, de la Columbia University de Nova York, de la Stockholm University o de la University of Illinois formen el Comitè d'Assessors Científics, entre d'altres. Entre d'altres temes, es va discutir sobre la possibilitat d'estendre la cohort i la periodicitat de la repetició de les proves presencials amb els voluntaris. Quant a la intervenció, els membres del comitè assessor van proposar diverses formes d'implementar-la per aconseguir els millors resultats i es van valorar possibles col·laboracions amb altres cohorts europees. Després de la reunió, els científics van visitar les instal·lacions hospitalàries per conèixer l'activitat de l'hospital. El Comitè d'Assessors Científics del BBHI es reuneix cada any a Barcelona.